volem homenatjar a la persona més gran del nostre poble, Remei. Bon dia. Hola. Ai, no sé què ha passat, em deu haver disparat sense voler. Ja, sap què passa? Que potser hi ha hagut alguna interferència amb la línia de telèfon humà, que a vegades passa. Ah, doncs, de mi, jo estic bé. Segur que estic bé, perquè si no, no respondria. Perquè la mort, senyor, no destrueix la vida dels qui creuen en vos, tan sols la transforma. I quan se'ls desfà la casa de l'estat eternal, en troben un altre d'etern al cel. Ja ho sabem, des de què naixem ja sabem que ens tenim de morir. Pues clar, un dia o altre ens tocarà, ja ho sabem això. Però bé, bueno, tinc cap pressa.